Cabassers, el Priorat ha rebut la visita del president de la Generalitat, Salvador Illa, tot just una setmana després dels incendis que van afectar els termes municipals de Porrera i del mateix Cabassers. Allà, acompanyat del conseller d'Agricultura, Òscar Ordeig, i de representants institucionals de la comarca, ha anunciat mesures per pal·liar els efectes de la sequera. Entre altres, un pla de resposta urgent que repartirà més de 70 milions per les zones catalanes afectades. A les portes del consistori de Cabassers, espai on ha tingut lloc la trobada, més d'un centenar de prioratins i afectats per la sequera han demanat celeritat en les ajudes i en l'arribada dels projectes que han de salvar les pròximes collites. Al Baix Camp, els problemes pel subministrament d'aigua van en augment. La setmana passada els explicàvem que Riudecanyes i Riudecols treballen per instal·lar nous pous als mateixos municipis. Ara bé, ambdós consistoris són conscients que la solució definitiva passa per la connexió amb el CAT. Riudecols ja té un projecte que els permetria tenir l'aigua el 2027 i Riudecanyes ha expressat la seva voluntat de tenir també una canonada. L'Ajuntament de Reus, en plana municipal, col·labora amb l'associació Escassut per oferir assessories a emprenedors. L'entitat està formada per empresaris retirats que ara volen oferir la seva experiència en mentories gratuïtes als empresaris que ho sol·licitin des de la regidoria d'Empresa i Ocupació. Unes mentories que es faran els divendres de 9 del matí a 2 del migdia. I acabarem amb la cultura, perquè aquest cap de setmana les festes de Misericòrdia han fet esclatar d'emoció la societat reusenca. La Diada Castellera, el Correfoc i l'Aplec de Sardanes Baix Camp han estat tres dels actes més destacats del cap de setmana previ a la festivitat de Misericòrdia. Aquest és el menú del Notícies d'avui, dilluns 23 de setembre. Benvingudes i benvinguts al Notícies. La situació de sequera al Priorat, sumada als incendis de la setmana passada, han comportat la visita del president de la Generalitat, Salvador Illa, a la comarca. Juntament amb el conseller d'Agricultura, Òscar Ordeig, s'han reunit amb els principals actors polítics, socials i econòmics del Priorat i han anunciat un pla de resposta urgent contra la sequera per resoldre la greu situació que pateix la comarca i revertir així el dèficit hídric que ofega la zona. Salvador Illa ha anunciat noves ajudes davant la sequera que viu el país. Ha estat en una visita al Priorat, després dels incendis de Cabassers i Porrera d'ara fa uns dies. El president de la Generalitat ha anunciat la posada en marxa d'una nova ajuda total de 70,8 milions d'euros, que beneficiarà el Priorat en una magnitud que encara s'ha de concretar. Els ajuts arribaran sobretot a aquelles zones de regadiu que no han tingut accés a l'aigua de rec. Les explotacions agrícoles de la comarca del Priorat, de fet, podrien ser-ne les principals destinatàries. El termini de pagament està fixat en el 31 de desembre de 2024, una acció de la qual Illa ha subratllat la rapidesa per a intentar evitar un desastre econòmic a la comarca. Cabassers importa, Porrera importa, i el Priorat importa, tot Catalunya importa. I el govern que presideixo treballarà exactament igual per tots els racons i territoris de Catalunya. El govern també ha anunciat altres línies d'actuació. Es desbloquegen les ajudes a les cooperatives i la Generalitat preveu que fins a 9 de prioratines es beneficin d'1,5 milions d'euros per a projectes d'intercooperació. A més, l'Institut Català de Finances ha d'activar dues línies de finançament, una per a l'agroalimentació i una per a préstecs d'agroliquiditat amb un pressupost de 40 milions d'euros. També s'han accelerat els terminis de la connexió de la comunitat de regants del Garriga Sud amb la del riu Montsant, una infraestructura que hauria de quedar enllestida més d'un any abans del previst i culminar a principis del 2026. Intentarem anar el més ràpid possible, sense saltar-nos cap termini legal ni sense mermar la qualitat de l'obra, però hem treballat i hem analitzat a fons les possibilitats que hi havia i utilitzant procediments perfectament legals però extraordinaris, però legals, doncs reduïm el termini d'execució d'aquesta obra en un any, de manera que a principis del 26 potser
una mica abans fins i tot, doncs tindrem aquesta connexió operativa. A aquesta instal·lació se n'hi sumarà una altra, pressupostada en uns 76 milions d'euros, que és l'ampliació de l'àmbit de regadiu de la comunitat de regants del Baix Priorat. La comarca també ha sigut víctima fa tot just uns dies d'un altre problema, els incendis. En aquest sentit, el president Illa ha anunciat actuacions a les zones de més risc d'erosió. S'han d'arreglar camins i reduir la càrrega combustible a la zona incendiada. Des del Consell Comarcal del Priorat, que també ha participat en la reunió, confien que en la bona voluntat de la promesa. Ara bé, asseguren que faran un seguiment exhaustiu de l'arribada de les ajudes i de les infraestructures de reg per a la comarca a través de la comissió que s'hi crearà al respecte. És una promesa, han vingut amb feina feta, hem parlat de dades, hem parlat de terminis concrets, la qual cosa és molt positiva, però també haurem de fer el seguiment precisament en aquesta comissió, que serà una de les primeres coses que demanarem des del Consell per estar pendents i atents des del primer dia. Coincidint amb l'arribada del president Illa a Cabassers, pagesos i veïns de tota la comarca s'han fet sentir. Amb l'arribada del president, unes 150 persones s'havien aglutinat ja al voltant de l'Ajuntament. El seu reclam ha estat cantat a l'uníson. Volem aigua. Alguns representants de plataformes en defensa de la comarca i del sector pagès han parlat als mitjans de comunicació demanant també celeritat i compromís amb la comarca. Han de passar aquest tipus de coses perquè no ens escolten. No ens volen escoltar, són poca gent, no ens volen escoltar. Fa temps que reclamem això. Quant temps estem en lluita amb el Siurana? Quant temps fa d'això? Molt temps. Doncs això és el que reclamem. Solucions hi ha. Entenem que el compromís va de debò, però aquí el que cal és celeritat, anar el més ràpid possible. Hi ha una necessitat imperiosa per la pagesia. Una cosa és fer harmonització de conques, que és el que estem parlant, és un objectiu important. Tenim recs freds, infraestructures fetes i cal donar-li suport. I fer aquest rec nou. No només és un rec pels pagesos, sinó que és un rec per reequilibrar el territori. No podem pensar reequilibrar el territori sense tindre pagesia, sense tindre serveis. Per tant, ens hi juguem molt. Demanem aquestes ajudes per poder subsistir. És a dir, no demanem res que ens donin més que no, sinó ara... Aquestes mesures són tan excepcionals que les demanem ja, si no la comarca es morirà. Continuem parlant d'aigua i és que des de Canal Reus els hem explicat que alguns pobles del Baix Camp estan treballant per tenir aigua d'ús de boca a través de pous. En concret, Riudecanyes i Riudecols són els que estan treballant en aquestes alternatives. Els consistoris, però, són ben conscients que no és la solució definitiva. Riudecols ja té projecte de connexió amb el CAT per tenir aigua de l'Ebre i Riudecanyes ha explicat als micròfons de Canal Reus que aquest també és el seu objectiu a hores d'ara, comptar amb una canonada amb aigua de l'Ebre. Encara que ni Riudecols ni Riudecanyes tenen en funcionament els seus nous pous, els respectius consistoris són conscients que aquesta solució no serà, de cap de les maneres, la definitiva. L'arribada d'aigua a tots dos pobles, asseguren, ha de passar per la connexió amb el Consorci d'Aigües de Tarragona, que puja aigua des del riu Ebre. En el cas de Riudecols, ja compten amb un projecte que està fent passes endavant per fer-se realitat. Aquest poble, juntament amb Alforja i les Borges del Camp, tenen previst que la canonada estigui construïda per l'any 2027. Llavors, si tenim aquesta aixeta màgica que per almenys no ens permet portar cubes i repartir garrafes i una mica d'assegurança, doncs ho farem. Si no l'hem de fer servir, nosaltres amb els propis recursos, si ve un any que plou normal i corrent, aquest any no ho és dolent. El que passa és que venim de tan enrere que no es nota, però no ho és dolent. Va plovent i tot això, però no es nota. Doncs mirarem d'utilitzar el mínim possible. En canvi, Riudecanyes no s'havia plantejat fins ara aquesta qüestió. L'extrema necessitat d'aigua ha fet que, malgrat comptar amb un pantà en el seu propi municipi, es vegin abocats a demanar la canonada. La solució definitiva haurà de ser, tot i que tenim un pantà i un embassament al mateix municipi, que mai ens ha portat a pensar cap a una connexió a l'Ebre,
vist cap on evoluciona el temps, cap on evoluciona el clima i les condicions de sequera, que cada cop sembla que siguin més extremes o més seguides, haurem de tirar cap aquí, cap a la connexió, com està treballant Riudecols, que passa que bueno, partim d'un calendari doncs, més endarrerit i, per tant, arribarem més tard. Ah. Hem treballat, o sigui, hem sortit ara mateix del mes d'agost, ens hem concentrat molt amb el pou que estàvem fent i no tardarem gaires dies a fer aquests passos endavant. Tots dos municipis estan recorrent a fonts externes d'aigua, com cisternes o garrafes per beure o cuinar. En el cas de Riudecanyes, però, la situació és encara més preocupant. La presència de substàncies nocives per la salut de les persones a l'aigua que surt del pantà fa que no només no puguin beure ni cuinar amb aquesta aigua, sinó que també han de moderar el seu ús en dutxes, perquè també pot ser perillosa a través de la transmissió dèrmica. Sí, els veïns de Riudecanyes ja fa setmanes que no poden ni beure ni cuinar amb l'aigua de l'aixeta. La setmana passada se'ls va avisar d'una nova restricció, com escoltaven ara mateix en aquest reportatge, reduir el temps a la dutxa per estar menys exposats a l'aigua contaminada. Aquesta nova situació ha provocat malestar entre els ciutadans de la població que exigeixen que arribin solucions immediates. Els veïns de Riudecanyes hem tingut molta paciència, asseguren alguns d'ells quan els preguntem sobre com viuen la nova situació de restriccions d'aigua. Però tot té un límit, i és que just després de rebre la recomanació de reduir el temps de dutxa, van aparèixer pel poble pancartes exigint un servei d'aigua de qualitat, unes pancartes que van ser retirades poc després. Malgrat la inquietud que pot haver provocat en ells l'alerta sanitària, n'hi ha que creuen que l'avís només ha servit per provocar un enrenou innecessari, mentre que d'altres creuen que això pot ser el detonant per fer acabar la paciència dels ciutadans. S'està jugant una miqueta amb la salut de la gent. Que, a veure, podem tindre paciència, podem entendre que es facin pous, que ojalà que surti aigua, podem entendre que ens donin garrafes d'aigua per veure, que també ho entenem, però d'això que ens hagi de mesurar el temps de la dutxa perquè no t'infectis, això ha sigut, jo crec que ha sigut el detonant. I és la preocupació que té la gent, que no saben fins a quin punt se senten enganyats o no. La carta, aquest comunicat de l'Ajuntament, doncs, és una mica irònic, perquè, és clar, vull dir, nosaltres ja no ens passàvem 10 minuts, un quart a la dutxa, sinó que ens dutxem per ASEAS i prou, som conscients de la situació de l'aigua. Ja fa dies que anem a buscar l'aigua a garrafes. No tenim aigua per beure ni per res. Vull dir, per dutxar-se una mica, per dir que et dutxis poc, perquè porta aquest producte trilometà i diu que no és massa bo. Clar, llavors no estem ni aigua, ni podem regar, ni res, estem a zero. Si no s'arregla, el tema de l'aigua són morts. Esperem, estem a l'administració, a veure si pot fer alguna cosa. Davant el problema d'accés de trihalometans a l'aigua a causa del procés de cloració, l'Ajuntament està treballant en dues línies, la de canviar el tractament de potabilització substituint el clor per diòxid de clor i la d'obtenir aigua de pous. Recordem que després de dos intents, els darrers dies s'ha tornat a perforar el subsol en la recerca d'aigua potable. Hem fet un nou pou en el que creiem haver-hi trobat aigua com per poder-lo aprofitar. Estem a l'espera d'aquesta setmana que ve poder fer un aforament, saber l'aigua que hi ha i a partir d'aquí doncs, tirar endavant amb les analítiques corresponents per poder-ne fer ús. Tot i així, la situació a més llarg termini, segons l'alcalde de Riudecanyes, passa per abastir-se amb aigua de l'Ebre a través del Consorci d'Aigües de Tarragona. I d'una problemàtica territorial a una altra, i és que el passat dimecres la taula de negociació entre SECOMSA i el comitè de vaga es va reunir per tornar a intercanviar opinions. Al final d'aquesta trobada semblava que s'havia arribat a un principi d'acord. Ara bé, els treballadors consideren que la proposta oficial que els van fer arribar després no corresponia amb el parlat durant la reunió. Per tot això, la vaga continua. Els treballadors de SECOMSA no aixequen la vaga. De fet, ans al contrari. Des d'aquest mateix dilluns, els piquets es tornen a enfortir. El comitè de vaga es va reunir la passada setmana amb l'empresa en la taula de negociació. Segons han confirmat totes dues parts, en sortir de la trobada de dimecres, semblava que havien pogut arribar a un principi d'acord. En les converses s'acordava, per exemple, la reducció de la jornada a 35 hores setmanals, tenir dies per assumptes propis o augmentar el percentatge d'absentisme permès
mes, ara fixat al 6%. Segons els treballadors que ara estan aturats en vaga, la proposta que van rebre més tard no corresponia a tot el que s'havia tractat en la taula de negociació. De fet, només mantenia les 35 hores de feina, però sense un augment salarial, i retirava els dies propis i l'augment permès d'absentisme, entre d'altres. Tot segons el comitè de vaga, un fet que ha enfadat i decepcionat el comitè. Realmente estamos decepcionados con la empresa. Nuestras reivindicaciones no son reivindicaciones máximas, sino que se ajusten a mejorar las condiciones laborales y económicas de la plantilla, y entendemos que esto, más que un conflicto laboral, se está convirtiendo en un conflicto político, por desgracia. Entonces, llevamos aquí 3 semanas y llegamos a la conclusión que simplemente entendemos que es un logro muy importante la reducción de jornada a 35 horas, pero evidentemente la plantilla también quiere que haya un esfuerzo económico también por parte de la empresa, y no lo hay, actualmente no lo hay. 3 semanas de huelga, de un conflicto bastante duro, que va a significar que se está poniendo sobre la mesa la nefasta gestión por parte de la empresa y la incapacidad de negociar un conflicto que se podía haber solucionado desde hace bastantes días. Després d'aquestes notícies, el piquet a la porta de la planta de Secomsa a Botarell s'ha tornat a instal·lar. Un tall que comporta, segons els treballadors en aturada, la paralització de l'empresa. En plana municipal, la regidoria d'Empresa i Ocupació de l'Ajuntament de Reus disposarà d'un nou servei d'assessorament a petits empresaris i emprenedors. El servei de mentories es farà a càrrec d'Escassut, una entitat formada per empresaris retirats que ara comparteixen la seva experiència amb persones noves en el sector. L'Ajuntament, en col·laboració amb l'associació Escassut, oferirà mentories gratuïtes i personalitzades per a empresaris i microempreses de Reus. Segons l'empresa de mentories, aquest servei d'orientació serà a demanda i es farà de manera gratuïta, a càrrec d'empresaris amb gran experiència dins del sector que portaran un seguiment de les empreses, un seguiment personalitzat per guiar els emprenedors en els seus primers passos. Són assessories periòdiques. Normalment ens estem reunint de forma personalitzada entre un cop, dos cops al mes. I ens adaptem al que ell necessita, ell o ella necessita, i fins que el projecte comença a funcionar. Des de la regidoria d'Empresa i Ocupació celebren la col·laboració amb Escassut com una nova incorporació de les entitats externes que ajuden a l'assessorament de les empreses del territori. Destacar en aquest sentit, tal com us deia, aquesta atenció integral de l'assessorament a les empreses que realitzem des de l'oficina, conjuntament amb les entitats, amb diferents entitats que justament estan molt implicades i la seva missió com a entitats és justament aquesta, la de foment i creació d'activitat econòmica. No? El dia d'atenció que tindrà l'entitat a les oficines de l'Ajuntament de Reus serà els divendres de 9 a 2 hores del migdia. Qualsevol persona interessada en l'assessorament es pot posar en contacte directament amb la regidoria d'Empresa i Ocupació, des d'on es gestionarà la petició per programar una visita. I un apunt en successos, perquè els Mossos d'Esquadra han fet pública aquest cap de setmana la detenció d'un home per robar en cafeteries a Reus. L'acusat té 38 anys i hauria comès 2 delictes de furt, en els quals es van portar 2 portàtils i una bossa de mà. El seu modus operandi consistia a detectar persones que no prestaven atenció a les seves pertinences quan s'asseien en cafeteries concorregudes. Tots 2 furts els hauria perpetrat dimecres passat, i l'avís ràpid als Mossos va permetre que se'l trobés aquell mateix dia gràcies a la geolocalització d'un dels ordinadors furtats. Tot el que havia robat es va poder retornar als seus propietaris. I ara sí, fem una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. El passat divendres van començar els dies forts de les festes de Misericòrdia amb el lliurament dels guardons de la ciutat. Dissabte, bona diada de Misericòrdia dels Xiquets de Reus, que han recuperat el 5 de 8 després de 5 anys de no fer-lo. Els anfitrions han completat l'actuació amb un 7 de 8 i un 3 de 8. Els han acompanyat a plaça els moixiganguers d'Igualada i els castellers de Lleida. La plaça del Mercadal s'ha tornat a omplir de camises castelleres en la diada de Festa Major de Misericòrdia. Actuació on els Xiquets de Reus han fet un pas més i han assolit en primera ronda el 5 de 8, el primer de la temporada.
Però no només això, sinó que a més feia 5 anys que no l'aconseguien. Arribat al 5 de 8, després de 5 anys de l'últim carregat a Gràcia, tornem a casa, Festa Major, el descarreguem amb unes sensacions espectaculars, per tant, molt, molt contents. Quan estrenes Castell sempre hi ha un nervi, un neguit a nivell general, però res més que això, llavors, vull dir, grans sensacions i a seguir apretant, que ens queden 3 diades i 2 d'elles molt grans. A la segona ronda han optat pel 7 de 8, Castell que fins aquesta temporada no havien fet mai i que van estrenar per Santana. Els de la camisa avellana han tancat l'actuació amb un 3 de 8. Els moixiganguers d'Igualada han arrencat l'actuació amb un intent de 3 de 9 en folre, estructura que no han aconseguit perquè per prudència l'han fet baixar abans que l'enxaneta coronés el castell. Després de l'intent han completat la primera ronda amb un 2 de 8 en folre descarregat, que ha anat seguit d'un 5 de 8 i un 4 de 8 també descarregats. Pel que fa als castellers de Lleida, han completat un 2 de 7, un 4 de 8 després de 2 peus desmuntats i un 7 de 7. Amb pilars de 4 i 5 pisos per part de totes les colles, han acomiadat la diada. Ara els xiquets tenen la vista posada en el concurs de Tarragona, que se celebrarà el 6 d'octubre després de l'actuació de dimecres al Santuari de Misericòrdia i d'un assaig especial el 29 de setembre. Necessitem gent per poder treballar molt bé aquests castells que estem treballant. El concurs és la següent, si tant de bo com a mínim tinguem el 3 de 9 i per què no un 4 de 9. Vull dir, és qüestió de treballar durant els 5 assajos que ens queden per arribar al concurs. La darrera actuació dels xiquets serà la diada de la colla l'últim dissabte d'octubre. La Reus Correfoc ha tornat a omplir d'espurnes, llum i soroll als carrers del centre de Reus. A part dels anfitrions, diversos diables i bèsties de foc vingudes d'altres poblacions han protagonitzat l'espectacle de foc que s'ha pogut celebrar malgrat l'amenaça de pluja. A causa del temps, a la tarda s'havia suspès la plantada de bèsties i la tabalada. Tot i que des de dissabte, a mitja tarda i fins la nit, la pluja no va fer acte de presència, l'organització va preferir anul·lar la plantada de bèsties de foc, que s'havia de fer a la plaça del Prim, i la tabalada, que havia de sortir del passeig Mata i passejar-se pels carrers del centre de Reus. A canvi, però, i a causa de la millora de les previsions, es va optar per fer la tabalada just abans d'arrencar la Reus Correfoc, amb la participació conjunta de totes les colles presents just al centre de la plaça del Mercadal. A continuació va començar el correfoc pròpiament dit, amb una encesa de cada colla i element festiu a la mateixa plaça per continuar el recorregut pel nucli antic. La víbria, el drac, la cabra i els bous i la vedella de foc de Reus van anar acompanyats, entre d'altres, pels dracs del Vendrell i Sant Quintí de Mediona o el bou de Sant Padó. I la plaça del Santuari ha acollit aquest diumenge el 58è aplec del Baix Camp, un dels actes més antics de la Festa Major de Misericòrdia de Reus. Les sardanes han estat les protagonistes d'un esdeveniment que s'allarga tota la jornada i que inclou activitats com tallers, concursos, homenatges i ballades d'elements festius. Només algun plugim ha fet acte de presència en la celebració del 58è aplec del Baix Camp, que s'ha pogut desenvolupar amb força normalitat. Les cobles Jovenívola de Sabadell i Reus Jove han anat interpretant les sardanes que els assistents s'animaven a ballar. Cap al migdia ha arribat el punt àlgid de l'aplec, el moment en què algunes escoles s'afegeixen a la ballada de sardanes. Ara hi ha el moment dels nens de les escoles, que és el que ens fa tirar endavant, que és un relleu generacional de gent nova que comença a ballar sardanes. Enguany també s'ha de destacar que després d'aquesta hora dels nens, de les escoles, farem l'hora Bages amb homenatge al Josep Maria Bages, compositor, que ens ha fet compositor de sardanes de Reus, que ha estat molt vinculat amb la nostra colla. També s'han sumat a la festa la cucafera de l'Escola dels Ganxets de Reus i el Ball de Cercolets. Paral·lelament, durant la jornada, s'ha fet un taller d'escacs, s'ha pogut veure una exposició sobre els històrics aplecs de Paret Delgada de la Selva del Camp. Hi ha hagut un espai de lectura, un altre de promoció de revistes en català i una taula informativa del Correllengua. També s'ha fet un esmorzar popular, un concurs de colles sardanistes i un concurs de fotografia. Tot plegat organitzat per la colla sardanista Rosa de Reus. A
Arrenquem la informació meteorològica i ho fem amb aquesta fotografia que evidencia més que mai la situació dels pantans de casa nostra. Això que veuen a les seves pantalles és Siurana, el pantà de Siurana, que actualment es troba agonitzant, com també agonitza el pantà de Riudecanyes. I tot plegat tenint en compte que aquestes imatges que s'han pres després de l'episodi de pluges pràcticament torrencials d'aquest cap de setmana. Divendres a Reus van caure 40 litres per metre quadrat en menys d'una hora, el que es va traduir en incidències a Salou per acumulació d'aigua. En total, a Reus, en la darrera setmana, s'han acumulat 100 litres per metre quadrat, segons les dades de l'estació meteorològica del centre de lectura. Ara bé, totes aquestes pluges, la situació dels pantans, com veien, continua sent d'emergència a Riudecanyes i continua perdent aigua. De l'1,69% de capacitat amb què comptava el passat 12 de setembre, ha passat ara, amb dades d'aquest dilluns 23 de setembre, a l'1,68%. El mateix passa a Siurana, que comptava amb 0,118 hectòmetres cúbics d'aigua el 12 de setembre i que actualment es troba a 0,103, passant del 0,97% de la seva capacitat a només el 0,85 d'aquest dilluns. I ara donem un cop d'ull al temps, perquè a poc el sol va recuperant presència després de les pluges dels darrers dies. Aquesta tarda el cel seguirà molt semblant a aquest matí, ennuvolat, però també amb les temperatures que van en augment respecte a les del cap de setmana. Les màximes rondaran els 24 o 26 graus al Baix Camp i les mínimes seran de 15 o 16. De cara a demà, dimarts, també tindrem un dia força igual al d'avui, amb el cel ennuvolat a tota la demarcació i uns termòmetres iguals que els d'aquesta jornada. Pels propers dies, el cel també es mantindria amb núvols i sol i amb un augment de les temperatures de cara a dijous que podria arribar fins als 29 graus. El dissabte el sol es preveu que sigui el protagonista. I per altra banda, el cap de setmana ens ha deixat aquestes imatges amb cel ennuvolat i restes de pluja, però també aquestes fulles que marquen l'inici de la tardor. De fet, aquest diumenge, al voltant de les 3 de la tarda, hem fet el canvi cap a aquesta estació de l'any. Aquí posem el punt final a l'informatiu. Recordin que avui és dilluns i, per tant, a partir de 2:15 de la tarda podran veure àmpliament el bo i millor del cap de setmana esportiu. D'aquí a uns minuts, totes les imatges del cap de setmana amb el periodista d'esports de Canal Reus, Joel Gomis. Gràcies per la confiança i ens retrobem en un nou Notícies Migdia demà a les 2 del migdia.